El gallec Brais Lorenzo va retratar els focs de l'any passat a Galícia i és un dels 42 guanyadors regionals del prestigiós concurs de fotoperiodisme World Press Photo. El 23 d'abril, dia de Sant Jordi, se sabrà quina d'aquestes imatges serà triada com la millor fotografia de l'any. Arribar a aquesta selecció, amb la majoria d'imatges retratant protestes i conflictes armats, no ha estat fàcil. Hi han participat 3.800 fotògrafs de 141 països amb gairebé 60.000 fotografies. Al novembre, com és habitual al CCCB, a Barcelona acollirà l'exposició amb aquests treballs de fotografia documental.